Menja bé, menja com a casa. Restaurant Matadero. Recta final de les obres de l'aparcament provisional del projecte d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verger de la Cinta. Ja està aixecada l'estructura i la previsió és que els treballs finalitzen d'aquí un mes, seguint el calendari fixat per Salut. El projecte ha servit per substituir l'actual aparcament de la zona del Fossat en un pàrquing de tres plantes desmuntable amb més de 400 places. Així es pretén millorar els problemes d'aparcament i de mobilitat que arrossega des de fa anys l'hospital mentre duren les obres d'ampliació. Per tant, aquest és un pàrquing provisional fins que no es construeixi el definitiu. Un cop finalitzi l'obra, començarà la construcció del nou edifici situat davant l'actual. El projecte també contempla la reforma de la segona planta de l'edifici existent, una passarel·la per connectar els dos espais i un ascensor entre l'hospital i el centre de la ciutat.